Vós a mi no em rentareu. Si jo els peus no et rento, Pere, no entraràs al regne meu. No en renteu molts peus i mans i ànima i tot, quan per vos rentat jo sia, res en el món tacar-me pot. Jo soc mestre de vosaltres. Hombre, xiquet. I sabeu per què us en dic, perquè ameu els uns als altres, com jo a tots vos estimi. Preneu-ne, que és un cop sagramental. Beveu-ne, que és la sang que jo he vessat. El meu cor a tots convida i amb fervor combregarà. Si és mort, cobrarà vida. Si és viu, no morirà. Més combrega entre nosaltres, qui vol fer
no és pas lluny qui em negarà.